això és una jornada d'activitats de cultura popular que es diu Viu Can Ballori i hem organitzat doncs, bueno, aquesta festa justament per, perquè elles doncs, puguin explicar i puguin fer doncs, una mostra del que normalment doncs, fan. Farem unes activitats, una miqueta, perquè la gent vegi que diables de Viladecans no només som diables, sinó també som timbalers i som geganters i també bueno, toquem la gralla i bueno, tot el que faci falta. Bueno, aquesta iniciativa està, bueno, una miqueta és com per aplegar-nos a tots una miqueta, totes les entitats del poble i unir-nos una miqueta, perquè moltes vegades sempre estem separades, un fa castellers per una banda, l'altre el mamut per l'altra, i així una miqueta ens agrupem aquí, en el, bueno, aquí a Can Batllori i bueno, trobo bastant correcte. Aquesta iniciativa em sembla molt bona de cara a donar a conèixer totes les activitats culturals que hi ha a Viladecans. Em sembla una iniciativa molt interessant, doncs per això, no? Perquè així també ens coneixem entre les entitats, que és una de les coses que nosaltres promocionem com a coordinador del Mamut, i bé, i aquí estem, el que faci falta.